I avui, a Sant Andreu, 6è campionat d'Scrabble en català. 27 participants de més de 14 localitats de Catalunya. De totes les edats i nous debutants. Com en tota competició, moments molt feliços i d'altres no tant. Però és un lloc on parlar, on aprendre i, sobretot, on fer comunitat. És la nostra manera de defensar la llengua. No ho dubtis, vine als nostres grups i clubs de joc d'Scrabble en català. Bons locals, monitors que t'ensenyaran i et guiaran al principi, Tant en presencial com utilitzant els elements que tenim a la xarxa i, sobretot, impulsant l'esportivitat. I fem menció als campions. primer lloc, Carles Casanyes de Sabadell. Segon lloc, Marta Rovira del Vendrell. Tercer lloc, Jordi Pujol de Malgrat de Mar. Millor paraula Armand dels Sacs. Vicenç Castelló, millor jugador sub 1000. I debutants en Jaume i Daniel.